Can Garriga es convertirà aquest dissabte en una casa plena de misteri, intriga i por. I és que tothom qui visiti l'equipament a les 7 i a les 9 podran participar en una visita molt especial. Pel que sembla, diferents esperits de personatges relacionats amb el museu han retornat per la nit de les ànimes. Aquests personatges aniran explicant la seva història i lliuraran als visitants un sobre amb enigmes que hauran de resoldre per poder sortir de Can Garriga. És la nit de misteri i enigmes al museu, una activitat proposada per Patrimoni Cultural de Lloret i que aprofita la festivitat de Halloween i Tots Sants per donar a conèixer l'espai amb un to molt diferent a l'habitual. I aprofitant el pretext del Halloween, que últimament està molt de moda, ja a Catalunya també ha començat a arrelar, doncs nosaltres no ens quedem enrere, proposem una nit especial, una nit misteriosa i espero que tothom vingui. L'èxit de l'activitat ha fet que es programessin 2 representacions, però ja s'han exhaurit les entrades i fins i tot hi ha llista d'espera. Abans d'aquesta activitat també s'oferirà, a partir de les 6 de la tarda, un fotocall i els nens i nenes que ho vulguin podran anar disfressats i jugar al Veritat i Penyora. Pel que fa a diumenge i en els actes de Tots Sants, se celebrarà la 35a Festa de la Castanyada a la plaça de l'Església.